vaig arribar al Martinenc l'any 99. En aquella època, en el Martinenc eren 3 equips, hi havia un cadet on jugava jo, un sots 21 i un sènior. En aquella època el pavelló era totalment nou i podíem entrenar tota la pista. A poc van anar passant els anys i de jugador vaig passar a entrenador. D'entrenador vaig començar a portar més equips, grans, petits, nois, noies, fins que se'm va oferir la possibilitat de ser coordinador. Vaig coordinar l'escola de bàsquet, femenins, masculins i fins al dia d'avui, que soc el director tècnic. Del Martinenc, què podria dir? Doncs m'he passat aquí mitja vida. He treballat també, m'han donat la possibilitat de poder treballar i fins al dia d'avui, que som 25 equips, som més de 300 jugadors i jugadores i som una gran família. El sènior masculí, per dir alguna cosa, ha anat pujant de categoria, actualment està a la màxima categoria autonòmica, el sènior femení està a punt també de pujar a primera catalana i sobretot el nostre gran poder que són els petits, els minis i preminis i escoleta que venen cada dimarts i dijous a entrenar i que són l'ànima d'aquest club. Què és el millor que m'ha portat al Martinenc? Doncs fora de totes les victòries, les derrotes i totes les lligues que s'han guanyat, que s'han perdut, doncs és l'amistat que tinc amb molta gent, amb molts jugadors, exjugadores, que fora d'aquí ens seguim veient, seguim quedant i seguim comentant encara anys i anys les anècdotes que han anat passant aquí en el club. I poc més. I segur que si tornés a poder escollir un club, escolliria el Martinenc. Soc aficionat al bàsquet, buscava un equip a la vora del barri, visc aquí al Guinardó i pels meus 2 fills perquè poguessin jugar. Fa 10 anys que juguen aquí al Martinenc, els dos, a diferents categories, i la relació amb el club, entrenadors i coordinació és de lo més positiu possible. Som un club bastant gran, 24 o 25 equips, però a la vegada molt proper i molt familiar. La relació amb altres pares, tant d'equips masculins com femenins, és força cordial. No només això, sinó que a vegades fem quedades o xerrades i inclús hem fet més d'un dinar tots junts. I la grandesa del club resideix en això, amb el nivell d'amistat i de cooperació que hi ha entre els pares, els jugadors i els entrenadors de l'equip. Bé, jo vaig venir fa 3 anys aquí al Martinenc, vaig venir una mica de rebot, però bé, jo soc d'un poble i tota la vida havia estat a un mateix club. I aquí a Barcelona havia provat 2 o 3 clubs diferents, però des que vaig arribar aquí és una sensació diferent. Acaba sent com una família, això. És que, de fet, és un altre tipus de família, no? Però estic tots els dies aquí, als caps de setmana, acabem quedant sempre amb els entrenadors i realment el Martinenc forma part de mi. Si marxo aquest any, si marxo d'aquí 3 anys, sempre podré dir que he estat al Martinenc, perquè un cop Martinenc, Martinenc sempre. Vaig venir quan era preinfantil, amb 12 anys, perquè la meva germana també jugava en aquest club. I vaig jugar fins a júnior aquí al Martinenc. Llavors, quan vaig arribar a sènior, ho vaig haver de deixar per motius acadèmics i no em volia desenganxar d'aquest club, no? I llavors l'opció que vaig trobar va ser seguir com a entrenadora. Actualment porto un premini femení i un cadet femení amb 2 entrenadors més. I si tornés a jugar, escolliria el Martinenc com el meu club. Soc el Pau Mayor, jugador del primer equip del sènior d'aquí al Martinenc de bàsquet i soc entrenador del cadet 2003, que ja porto un parell d'anyets amb ells, i aquest any he ficat amb l'escoleta, amb els més petitons. He estat 11 anys aquí al club com a jugador i com a entrenador porto 3-4 anys. El Martinenc es caracteritza per tenir un ambient super familiar, i això ja es veu amb els entrenadors, relació entre entrenadors o entrenadors-jugadors, o fins i tot tu veus que els jugadors abans de cada entreno venen una hora abans i això ja diu molt del club, perquè els jugadors volen estar al pavelló, volen veure l'equip que entrena abans o fins i tot volen tractar amb els del seu propi equip. Els entrenadors fins i tot fem sopars, fem activitats fora del que és el Martinenc i fins i tot ens anem de viatge junts i és una cosa molt xula. I destacar que els dissabtes a la tarda, que és quan juguem els sèniors,
l'afició és màxima i és brutal. Si hagués de definir el martinenc amb una paraula seria felicitat, sens dubte. Em dic Anna, fa 3 anys que jugo al sènior al primer equip femení del Martinenc. També fa 3 anys que sóc entrenadora. Actualment porto la base als nens més petits de l'escoleta i un preinfantil femení amb un altre noi. I també fa 3 anys que estic com a entrenadora al club. La veritat és que en els 18 anys que fa que jugo a bàsquet he estat a molts clubs i no havia trobat en cap d'ells l'ambient que tenim al Martinenc. El bon rotllo que hi ha és impressionant, tant dins de l'equip com a jugadora, el nucli familiar que he trobat com el conjunt d'entrenadors, no només a l'hora dels entrenos, no només ens limitem als entrenos i als partits, sinó que fem molta colla i molta pinya dins i fora. Crec que ens ajudem molt entre nosaltres, crec que només tindríem paraules bones els uns dels altres i l'ambient aquest, tan familiar i tan enriquidor per nosaltres i pels nens és el que fa i em fa pensar que el Martinenc és de les millors opcions i de les millors opcions que podria haver trobat. Bé, soc el Pere, capità del Sènior A. Fa 4 anys vaig arribar. Quan vaig arribar a l'equip estava a la Segona Catalana. Jo venia de l'equip, havia estat tota la vida, però lamentablement va plegar l'equip i em vaig anar a buscar una mica la vida. Jo soc del barri, del districte, i vaig buscar pel barri i una molt bona opció era el Martinenc. La meva aventura al Martinenc, fa 4 anys la vaig començar sol, però des de fa uns mesos, o gairebé un any, perquè l'any passat ja va fer uns quants entrenos, també està el meu nen. O sigui, hi ha una cosa més que m'uneix en aquest club, que és que el meu fill, Jan, doncs també estic aquí, ha començat a l'escoleta, ha començat a l'escoleta i per què no, ha de seguir els passos meus o els temps que ell cregui i la casualitat ha donat que jo sigui el jugador més veterà del club, amb 39 anys, no m'amago, i el meu petit doncs tingui 4 anys i puguem estar compartint els nostres hobbies dintre del mateix club. I si tingués que definir el club al Martinenc amb una paraula, ho definiria que és un club que uneix. I això m'agrada. Perquè realment Som martinencs. Som molt martinencs. Martinenc!